i perdre la varen dur legítimament a presidir el tercer pacte de progrés. Un govern de canvi, deien, que hauria de canviar tot perquè tot canviàs. I sí que han canviat coses, senyora Armengol. Ja no queda res de lo que predicava quan seia a les butaques vermelles. Ho hem vist xerrant d'economia, xerrant de transparència, xerrant de consensos i avui ho veurem també xerrant de salut. Per això li vull demanar si està d'acord en la planificació que se fa des de la Conselleria de Salut. I ja li abans que se pot estudiar el discurs del retorn dels drets als ciutadans, d'aquells ciutadans que havia d'incloure a 20.000 persones i ha acabat en 2.000. Han llevat un zero només, no passa res. O també que s'estudiï vendre com a grans èxits el que ahir mateix els professionals de salut li van dir que havien estat els dos grans conflictes d'aquest primer any de legislatura, l'armengolazo i l'imposició de la prolongació vespertina. Gràcies, senyora presidenta del govern. Ja sé que vostè fa cada setmana un esforç sobrenatural perquè jo pugui entendre les seves explicacions, però me cregui que els ciutadans no entenen cap paraula del que diu, i és que hi ha coses que són molt difícils d'entendre. Molt difícil d'entendre que vostè es va passar 4 anys criticant fins la societat els concerts en clíniques privades. Segons vostè, el Partit Popular havia vingut a privatitzar la sanitat. Els de Podem li deien que havia d'acabar amb tots els concerts perquè la salut no era un negoci. I la setmana passada la seva consellera defensava la pròrroga voluntària del contracte amb la policlínica. Deia que Sant Joan de Déu són capaços de treballar millor que el que ho fa el sistema públic o que continuarà ampliant carteres de serveis en privades. Perquè això sí, ara no queda més remei. I està d'acord, senyora presidenta? Deia la consellera que tanta sort que el 25% de la població acudeix a clíniques privades. I està d'acord? Abans ens acusava d'incentivar-ho i de reduir la cartera de serveis públics. Immorals, ens va arribar a dir. L'altre cavall de batalla dels darrers 4 anys va ser Son d'Urenda. El 2012 ja ens retreien a nosaltres que no haguéssim començat les obres i se'n reien quan, sabent tothom la situació en què ens trobàvem el 2012, li dèiem que no estàvem en disposició de començar-les. Ara sí, la setmana passada diu la senyora consellera que la situació és molt complicada i que tenen dificultats pressupostàries. Ara sí que sabeu que hi ha dificultats. I està o no hi està d'acord, senyora Armengol? Tenen o no tenen un pla d'infraestructures? Perquè cada setmana ens diuen una cosa diferent sobre aquest pla. El que passa, senyora Armengol, vostè i la seva humilitat, és que ara està prenent la seva pròpia medicina i que no és el mateix receptar que prenga, senyora Armengol.